Zotero importa les paraules clau i descriptors inclosos a les bases de dades i documents. Aquesta informació es veu a l'apartat Etiquetes de cada referència que tinguis desada a Zotero. Pots afegir noves etiquetes als registres, així com també pots eliminar una etiqueta en concret d'un registre. A la part inferior de la columna de l'esquerra es veuen totes les etiquetes de tots els registres. Pots cercar una etiqueta per veure tots els registres que la tenen assignada. Seleccionant una d'aquestes etiquetes i clicant al botó dret del ratolí, veuràs que pots assignar un color a les etiquetes. Tots els registres que tinguin aquella etiqueta quedaran marcats amb aquest color. És aquí on també pots eliminar aquest color si ho desitges. També pots reanomenar l'etiqueta per canviar-li el nom. I finalment, pots esborrar l'etiqueta i l'elimina de tots els registres que la tinguin.